recolzem totalment la plataforma en contra de l'abocador de Barxeta, principalment per alguns motius i perquè, evidentment, tot aquest procés i procediment s'ha fet molt malament. Per una banda, no s'ha comptat en el cor, qui és, conforme a l'article 6.3 de la llei 10 del 2000 de 12 de desembre, l'encarregat de gestionar tot el tema de residus urbans en la zona de l'UV5, on es troba inclosa Barxeta perquè pertany a la costera. Aquest UV5 ha de gestionar les comarques de la costera, la Canal, la Safor, Vall d'Albada i Vall d'Aiora. I en segon lloc, perquè evidentment és un tema que cal tractar, el tema de residus, és un tema on no sols n'hi ha prou amb el reciclatge, amb la reutilització, és un tema que han de ser tots conscients que els nostres residus es generen en tonellades i per tant no es poden amagar, s'han de tractar. Ara, cal voler i cal estar molt pendent en la forma del seu tractament. Compromís va fer tota una campanya i una aposta ferma i un recolzament ferm a la plataforma en contra del macroabocador de Llanera. Compromís sempre ha estat a favor de les xicotetes plantes i els xicotets abocadors. El que cal veure és com es fan i com es configuren aquestes xicotetes plantes o aquests xicotets abocadors. Evidentment, el temps en què les infraestructures locals, sobretot, venen imposades de les altes instàncies i des de dalt, sense tenir en compte ni comptant amb la població i el territori, s'han acabat. Els nous governs aposten per i Compromís aposta també per un consens en el qual s'ha de tindre en compte a la població, a les entitats locals i, evidentment, al cor. En base a aquest consens, principalment el que cal fer és escoltar a la població. La població ha d'estar informada, s'han de fer els estudis mediambientals pertinents, s'han de fer els estudis territorials pertinents, veure si aquests abocadors es configuren en el torri corresponent, si el seu ús posterior i el seu manteniment afecta a zones mediambientalment sensibles, si la població està d'acord, és informada i participa en tot aquest procés i en tot aquest establiment d'abocadors xicotets. I per tant, el nostre vot, com he dit al principi, serà a favor i de recolzament a la plataforma.